passen les hores, hem anat passant el temps, els dissabtes i els diumenges, i anant de campament. I aquest any en fem 40, carregats de bons moments. I si alguna cosa és clara, és que en volem fer molts més. 40 anys passen de pressa, si els vivim amb gana. 40 anys, tants records ens fan ser grans. 40 anys d'alegria i esperança. 40 anys dels escoltes catalans. Transformant els nostres pobles, de Follet fins a Claners. L'horitzó mai no s'acaba, si eduquem passant-ho bé. I el polar deixa passar